En general, és difícil que les persones entenguin tot l'abast que té tot això, perquè de vegades últimament es parla molt d'arquitectura saludable. Aquest any vaig veure que la paraula tendència de l'any era biohabitabilitat i dius, ostres, em sembla fantàstic, però em dóna la sensació que no s'entén la globalitat del que comporta tot això. Per exemple, ara amb la biofília i demés, doncs sembla que si ja posem plantes als edificis això ja és salut. Doncs és una estratègia dintre de les moltes que hi ha i totes les hem de tenir en compte. Aleshores, tenir aquest coneixement de què vol dir fer edificis saludables en tots els seus àmbits és el que ara mateix crec que costa i el que hem de poder defensar per entendre-ho i per no caure potser amb el concepte de sostenibilitat que porta molts anys treballant-se però que al final acaba materialitzant-se en reduir la demanda energètica. I la sostenibilitat té molts impactes, no només en el carboni, sinó en altres àmbits. Doncs aquí jo crec que encara estem a temps, i entre tots ho treballem, de defensar què vol dir arquitectura saludable o bioconstrucció, quins són els seus valors. I això és el que intentem fer i el que intentem que tothom tingui aquestes eines per integrar.